Jo feia moure el món, tot el desig, tots els meus peus, però ja fa temps que dormo sol pels carrers que no són meus. Sempre he temptat la sort, veia la por en els meus enemics. Us donem la benvinguda a l'antiga fàbrica Estrella Damm. Us donem la benvinguda a l'acte d'inici de la temporada 2023 de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Bona tarda i benvinguts i benvingudes a aquest acte d'inici simbòlic de la temporada castellera. Deixeu-me dir que va costar a mi un honor poder ser al capdavant d'una de les federacions culturals més importants del nostre país. No puc sortir i ara em desperto i veig el meu castell dormint en terres de sal i terres de fang. Escolto càntics llunyans que sonen, sento encara la lluita forta. Són l'escut, el mirall, l'espasa, missioners en terres estranyes. Per raons que no s'hi explica, vaig caure sota la pluja. I així va ser com va passar quan jo feia moure el món. Gràcies a tots per venir, gràcies per confiar en mi en aquesta estoneta i gràcies per fer moure el món i la cultura amb els castells. I bona temporada a tothom. Que sonen, sento encara la lluita forta. Són l'escut, el mirall, l'espasa, missioners en terres estranyes. Per raons que no us hi explica, vaig caure sota la pluja. I així va ser com va passar quan jo feia moure el món.